Estela Flores Bolocán, Escola Municipal del Treball de Granollers. Marina Amargant Casals, Institut Vic, de Vic. Eugènia Delgado Moga, Institut d'Aran, Viella. Izarbe Perales Ríos, Institut Ciutat de Balaguer, Dolça Macias Alcanyís, Col·legi l'Estonat, l'ensenyança de Tarragona. Ben a prop d'aquí. Carolina Pàmies Pérez, Col·legi La Salle de Reus. Joan Valllocera Soler, Institut de Llagostera. I l'última guanyadora de premi com a sisena classificada, Eva Cals Vinyes, Institut de la Bisbal. Com deien la Montse Mas i el Joan Porxes de Covega Girona, fan el lliurament dels premis a aquests guanyadors acompanyats, com deien, pels seus professors. Són els 600 classificats. Recordem els premis: medalla Coca-Cola i un diploma, MP5, uns auriculars i una bossa amb diferents obsequis. Pau està que tremola, Pau, què té bé? Com estan dient la Montse i el Joan, preguem que es col·loquin al davant els alumnes, els professors, just al darrere del seu alumne respectiu. En acabat el lliurament de premis farem evidentment la fotografia oficial dels 600 classificats. Estem lliurant els premis del relat breu en català. Farem primer lliurament de tots els premis d'aquest concurs en català i tot seguit els premis del concurs de castellà, aquest 53è concurs de joves talents, premi relat curt. Déu-n'hi-do, falten mans per aguantar tants de regals, i això són els 600 classificats. Queda algú per lliurar encara, està ja tot preparat per la fotografia. El fotògraf et demana que, sisplau, us acosteu tots per... Sí, que no m'hi trobeu. Bé, doncs jurades ja totes les medalles. Amigues i amics, aquests són els 600 classificats. Aplaudiment per tots ells. Gràcies, enhorabona, nois, noies. Agafeu les vostres bosses. I tot seguit, romanarà l'escenari tant la Montse Mas com el